third chapter of world sounds. It's full of, as its name indicates, sounds from different areas of the world. In this case, we're about to talk about the flutes and tubes. These kind of instruments that are based on the simple art of blowing have been with us since the prehistory to nowadays, expressing themselves in many different ways, depending on the culture that used to represent. The history of flute is certainly unknown, although probably it may appear when a Neanderthal saw how the air was passing through an empty cane, and it produced the sound. Sure that his first reaction in his language was like, "Whoa!" The approximate age of the primitive flutes that archaeologists have found is 25,000 years old, and they were made from bones and looked like simple whistles. Each of the many different cultures of the world invented their own flutes, and they adapted it to their ceremonies and rituals. These flutes were made with wood, bones, snails, and all of them looked different in size and typology. So many simple whistles have been found in some Roman excavations, although the Egyptian flutes found in the tombs of the pharaohs are much older. The flutes have been evolving since the 14th century approximately, and in that time appeared the instrument that we call nowadays as recorded flute, which had 7 holes in the front and 1 behind of the flute. The recorder was one of the most popular instruments in the Baroque stage, although it lost its value because of the Western concert flute, which was improved by the German flute maker Theobald Boehm, whom added more keys to it for playing more and better notes. In the 16th century, this was one of the most popular instruments in Italy, and it expanded to Great Britain, where it's quite notorious the flute collection of Henry VIII of England. This is roughly the history of flute, but we have located it in our modern and Western context, and we must not forget that in other continents, the flutes have different forms and other cultural meanings. Like when we whistle or when we get an empty bottle through a window of a moving car and it produces sound, flutes work the same way. The air passes through a receptacle which normally has a tube form and... What is truly clear is that flutes are melodic instruments, with the exception of double flute, which allows to make some harmonies. Notes are played covering or uncovering different holes or playing tubes of different heights. The kind of sound will depend on the material used, and also is very important the kind of mouthpiece of it. Each flute has a different sound depending on their culture and physical functioning of it. But we must remember that the final sound is given by the interpreter, who puts his art in the service of this great common good, that is music. If we want a flute to sound, we need to pass the air in a certain way by a tube. But what makes flutes have different timbres? A part of the material of the same flute and the art of the interpreter, it's very important the type of the mouthpiece of it. In the whistle, recorder flutes or ocarina, the sound is produced thanks to a hole in the front of it, called fipple. The technique used on the transverse flute is similar than other flutes, like the pan flute, where you have to blow in a hole vertically. But there's also harder techniques, like used in the Arab or Persian flute, where you must blow in an oblique way, where the mouth position and the same hole are responsible of producing the sound. To end this great miscellany, we could talk about the Japanese flute or the Andes flute, where the mouthpiece is called U-shape. The position of the lips and this unique mouthpiece are responsible for creating the sound. Horacio Curti, soc
intèrpret de shakuhachi, que és una flauta de bambú japonesa. És una flauta que jo m'he trobat en un lloc molt màgic, que ha sigut al mig de les Himalayas, a l'Índia. L'he escoltat per primera vegada i m'ha apassionat i he anat al Japó a estudiar-la de la mà d'un gran mestre que es diu Kakisakai Kaoru. I amb ell he començat a estudiar l'instrument i he enfilat, quan ell ha decidit, he enfilat cap a la música de Honkyoku. Aquesta és una música, un repertori d'unes entre 22 i 36 peces, no hi ha més, i és un repertori que s'ha originat en unes pràctiques de meditació del budisme zen. Un grup de monjos zen, que es deien komuso, monjos del no-res i el buit. Aquests monjos feien la seva meditació zazen, meditació asseguda, i han desenvolupat també, com afegit, una meditació que l'han posat el nom de suizen, meditació bufada. Quan aquests monjos són proscritos, un d'ells fa un recull de les meditacions sonores que feien i les comença a transmetre com música i les posa el nom de Honkyoku. Koten Honkyoku vol dir Honkyoku tradicional. A mi, quan l'he escoltat en aquest lloc tan màgic, m'ha fascinat el so, la riquesa harmònica que té. És un instrument que té solament 5 forats i té una riquesa harmònica brutal, que és difícil de controlar, però que és fascinant. I per això és que he anat al Japó a començar a estudiar-lo. Jo aprecio molt d'aquest instrument la senzillesa. És un instrument molt bàsic. És un tros de bambú, res més que això. I tot el que conté a dins és com màgic, la possibilitat de treure tot això d'un tros de bambú. La possibilitat de comunicar aquesta sensació és una cosa molt valiosa per mi. Em dic Joan, toco la flauta i us ensenyaré una mica les parts amb què està constituïda la flauta i una mica quins són els seus funcionaments. Aquest instrument és el que podem trobar a les escoles i és un instrument que té una tessitura del do, aquesta nota. Aquest és l'instrument que coneixereu tots vosaltres, però jo us en volia ensenyar alguns quants més. Aquí tenim una flauta contralt, que és un instrument una mica més gran que aquest d'aquí. Per tant, serà un instrument una mica més greu. Aquesta flauta va ser molt utilitzada durant el barroc per fer molt tipus de peces, concerts, sonates, i era una mica l'instrument estàndard. És a dir, que la flauta soprano, la que coneixem avui, era un instrument més petit que s'utilitzaria per a parts més específiques. Continuant amb el concepte de la llargada i de la tessitura, tenim la flauta tenor. La flauta tenor és el doble de gran que la flauta soprano i, per tant, tindrem una flauta que és exactament el doble de greu i es toca igual. Aquest instrument també és la flauta baixa. Veieu que té un element curiós i és que no té bec. Hem parlat de que els instruments com la flauta de bec tenen un bec. Aquest instrument no té bec per una qüestió pràctica. Veieu que aquí hi ha el canal de l'instrument i per tant es pot bufar igual. I em permet tocar-ho de forma vertical. Quan em pregunten una mica per què toco la flauta, la veritat és que no ho sé, no? Podria dir que perquè m'agrada i poc més. I d'alguna manera és una cosa,
un instrument que m'ha acompanyat sempre i que m'ha permès entendre una mica com concentrar-me, com resoldre petits problemes, com afinar una metodologia que m'ha servit per moltes coses a la vida, no? Bé, sóc la Montserrat Gascón, sóc flautista, professora de l'Escola Superior de Música de Catalunya. La meva relació amb la flauta va començar cap als 13 anys. Un dia vaig sentir, no recordo ben bé què era, però vaig sentir una música tocada amb flauta travessera i des d'aquell moment vaig saber que, bé, que era la meva vocació i amb el que em volia dedicar i obrir camí. I bé, només puc dir doncs, que la meva relació amb la flauta m'ha enriquit molt com a persona. Penso que ser músic et desenvolupa molt tota la part sensible de l'individu, de l'ésser humà. I a part el so doncs, d'aquest instrument, justament amb el del violoncel, són els meus preferits. La flauta, com tots els instruments de vent, la flauta travessera, produeix el so al vibrar l'aire que emet l'intèrpret. En el cas de la flauta travessera, és l'únic dels instruments de la família de vent, com a mínim occidentals, que té un bocadura lliure. Això vol dir que no ens ho posem com un clarinet o un oboè a dins de la boca, sinó que està just, s'arrepenja a la part exterior dels llavis. El so es produeix quan al bufar l'intèrpret dirigeix l'aire contra la part oposada del forat. Això fa que l'aire vibri i comenci a sonar. És a dir, som una mica com els cantants, depèn de la nostra fisiologia, de la forma interior de la boca, dels llavis, de la manera de bufar, podem obtenir un so o un altre. Potser aquesta és la identitat de la flauta travessera europea. Hi ha altres tipus de flautes travesseres, més aviat obliques en molts llocs, arreu del món, però ja de fa 50.000 anys a coves d'Europa s'havien trobat doncs, restes d'ossos d'animals amb un forat, com la flauta travessera, en el qual se suposa que s'havia començat a treure sons. Per tant, és un instrument pròpiament europeu. El meu nom és Jalil Bárcena, sóc director de l'Institut d'Estudis Sufís de Barcelona, sóc arabista i islamòleg, especialista en sufisme i en concret en música sufí. Des de l'any 98 doncs, toco el que és l'instrument per antonomàcia de la música sufí, que és el ney. Tot el sentit del ney ve d'un gran poema místic del poeta persa del segle XIII, Maulana Rumi, que escriu un llibre d'uns 25.000 versos i els 18 primers estan dedicats al ney. El ney simbolitza o és el símbol de l'home separat de la seva realitat, per dir-ho així. El ney és el símbol de l'exiliat. El ney ha estat tallat del canyaveral i el so del ney és el lament d'aquell que enyora la unió en el seu lloc d'origen. I una mica, insisteixo, és la metàfora de l'ésser humà separat, allunyat de la seva essència espiritual. És una simple canya foradada en sis forats davant i un darrere. Això sí, té la particularitat de que sempre té nou trossos, sempre té nou trams. El número 9 és el número, en el sufisme, en el simbolisme sufí, en la numerologia sufí, podríem dir, és el símbol de la completud de la vida.
l'ideal d'ésser humà pel sufisme o pel sufí és aquell ésser humà buidat de si mateix a través del qual transita la paraula divina. Però a una també una altra característica, i és, jo m'atreviria a dir, una mica la dificultat. Té simplicitat organològica, però al mateix temps té, diríem, una dificultat d'execució que sobretot radica per mi en trobar un so que estigui a l'alçada del simbolisme del Ney. La música té la capacitat, insisteixo, d'obrir zones íntimes, de tocar teixits molt profuns de la persona, que no passen únicament per la nostra racionalitat. Tots els instruments serveixen per afinar-te a tu mateix, per afinar-te, però més en el cas d'un instrument de vent, perquè en definitiva un instrument de vent treballa sobre la respiració. La respiració és la funció biològica de l'ésser humà com més, per dir-ho així, més espiritual, no? En definitiva, respiració i esperit comparteixen la mateixa arrel gramatical, aquestes dues paraules, no? L'instrument no és el que canvia la persona, el que canvia realment a la persona, si és que es pot canviar la persona, és tot allò que envolta l'instrument. For 60 to 70 years in Indian classical music, and legends made different progressions, different playing styles to get this instrument in Indian classical music. Generally, Indian concerts structure is like we play one raga. Raga is a combination of different sharp and flat notes, but there is some definite structure. It is not just the scale. Meneguin. Olá TV de Catalunha, meu nome é Fábio Meneguin. O mocém é uma flauta original da Bolívia, né, uma flauta
grande, né, de longo comprimento, e sonoridade grave, suave. E o sistema sonoro desse tipo de instrumento é semelhante ao sistema da fujara, que é uma flauta da Eslováquia. A flauta transversal de bambu é um instrumento também muito apreciado no mundo inteiro, em diversas culturas, né? E na América Latina também, o seu uso aqui no Brasil, ele é apreciado principalmente pelo povo do Nordeste, onde esse instrumento recebe o nome de pífano ou bife. Nossa relação com os instrumentos, então, não é só de tocar, mas como criar, de estar fazendo cada um, cada modelo em especial, a gente está recebendo a propriedade que ele vai oferecer para a gente. Geralmente elas têm um uso ritualístico, né, em que as forças da natureza são relacionadas. E este uso ritualístico, ele atribui a este instrumento um valor simbólico, né, um valor mágico. Flute maker. One of the things I love is bamboo because I love to make instruments from bamboo, and not only that, I love to hang with bamboo while it's growing because it has such personality. Check this out.
I'm going to say goodbye with what's in my pocket, the South American Andean, Altiplano Bolivian, Cochabamba after the rush hour effect, also known as La Quena Si. Behind curtain number two, the Kiowa love flute. Thanks for stopping by a portion of my day, the bamboo sax, the tenor. And door number three, the sound of the Italian Vivaldi flute. There's more in my pocket. Ah, the Irish penny whistle. Why not, my good fellow? And we'll end this happy note with the Egyptian flute. So we've got the nations in our pocket, including the double flute. Double your pleasure, double your fun, and double our income. And come visit us at ericthefluteMaker.com and flutemakerministries.org. And we'll see you in the future. Sou um fominha mesmo, sabe? Eu respiro flauta, durmo flauta, como flauta e eu sou feliz assim. Há muitos anos que eu venho estudando diariamente, por necessidade. Deixe-me por um dia que eu te esqueço por uma semana. A flauta, né? Você fala assim, a flauta fala pro flautista, né? Deixe-me por um dia que eu te esqueço por uma semana, né? Ela dá uma contrapartida que ela dá ao momento que a gente dá mais para ela, né? Fica essa coisa bem assim mesmo. Quanto mais a gente estuda, mais ela vai proporcionando mais prazer da gente tocar. Toco flauta há 17 anos. Toco flauta há 11 anos. Toco flauta há 10 anos. Vivo na flauta! Eu toco flauta há 34 anos e eu vivo na flauta. Eu venho tentando tocar flauta há 64 anos, vivo na flauta. The program has finished. Through the statements of interviewees and videos taken from internet, we have understood what means to be an interpreter of flute, whatever is the origin of it. We have seen how this kind of instruments have evolved at the same time that humans have done it. And what's more important, we have realized that flutes, which are part of the common culture of each one of us, whether we are performers or listeners, have established the cultural identity of each people, so different and yet so alike. Mínims recursos i màxima expressió. A la cultura clàssica japonesa jo l'agrada molt fer amb molts pocs recursos. I és un instrument que és molt pobre, si un vol veure, perquè és un tub amb forats, però realment tota la música, tot el so, ho ha de fer un mateix. No? Jo estic molt agraïda al Traverso, perquè em va obrir tot un repertori més antic, fins i tot el que toquem normalment amb la flauta moderna, però que no es toca habitualment.
I tot això, la veritat és que m'ha obert doncs, una porta amb repertori molt valuós i que és pràcticament desconegut. Sí, jo crec que són instruments, per dir-ho així, molt poc contaminats. Diuen veritat. Són instruments que neixen directament de la naturalesa. I, en certa manera, l'intèrpret d'aquests instruments és una mena de mèdium o de vincle entre la Terra i la dimensió, si vols tu, més còsmica o més celestial.